molt contents d'estar aquí a Valldoreix. Farem un tast de 5 vins, una mica representatius, de l'ampli ventall de vins que hi ha a la de Catalunya. A petit destaca, això són les muntanyes de Rades, els antics de la Llevaria, el Delta. És una zona molt... que diu alguna vegada, que res que no fa un molt bon parell. Vull dir que és més bona com la Rada. Després hi ha una altra família de dones, que es diuen Roques de Gràcies, menys pali. Però quan acaba just, quan hi ha uns dies de vinya, hi ha uns tons verds, malgrosos, que crec que és per vinya, perquè hi ha uns tons. Després agafa tota la mitjana, es fa una palla, gros palla. Després comença a agafar com unes daurades. Si passa el temps, doncs ja parlem un any o dos anys. Aquestes tonalitats daurades són d'un alt vell. I finalment comença a agafar tons marronosos, que vol dir que el vi està molt evolucionat. Per tant, aquesta formatura d'invertida que tenim el vi, no? I veure la tonalitat. I aquest, bueno, és un blanc molt pàmic, com es fan